A veure, el Parc Central realment el que és, diguem, la fàbrica del Nadal. És on estan tots els personatges que durant tots aquests anys han volgut incorporar-se. Els Reis Mags han decidit que siga València, on estigui aquesta fàbrica de regals. Tindrem a la missatgera Caterina, a Dolça, al Patge Miquel, al senyor Carbó. Estaran tots els personatges allí que estaran fabricant i preparant el que serà després la nit del 5 de gener. La veritat és que estem molt contents de que siga València la ciutat triada per a aquest centre, no?, de distribució després dels regals, i a més en el Parc Central. O sigui que ahir els xiquets podran gaudir i veure com se prepara tot per a després la nit del dia 5.